Bueno, benvinguts em sembla que és la cinquena sessió del curs del Col·legi de Metges i avui la presentació que ens la farà la doctora Gatell, Anna Gatell, pediatra vilanovina, diu ella, en el seu perfil de Twitter ho podeu veure, i que està treballant actualment a l'equip de l'Alt Penedès i el Garraf. Especialitzada, formada en trastorns de l'aprenentatge, que sembla que és una de les seves passions, i també està el que és dins de la direcció de la Societat Catalana de Pediatria. I avui ens va explicar justament una de les seves últimes incursions amb el món de lo que són les innovacions, que seria el projecte Copedicat, un projecte que podríem dir que en part lidera bastant ella, juntament amb molta gent de primària i de la Vall d'Hebron. Gràcies per venir, Anna, i quan vulguis. Bueno, moltes gràcies, Ramon, moltes gràcies, Núria, per invitar-me a poder compartir amb tots vosaltres, que a més he vist que en el xat hi ha molta gent coneguda, que em fa molta il·lusió qui sigui, també, i poder compartir aquest projecte que realment, com dius tu, doncs és apassionant i que realment enganxa. Segur que molts dels que esteu escoltant la sessió participeu en el projecte Copedicat. Hi ha moltes coses, segur que també ja les sabeu, però a mi m'ha fet il·lusió poder-vos una mica ensenyar no només els números i les xifres de les troballes i tota la recerca que hem fet, sinó una mica tot l'històric, no? Perquè ara pràcticament ja farà just un any que Copedicat pràcticament existeix i m'he entretingut una mica a fer com una mica de cronologia del que ha anat passant, no? Buscava una definició per poder dir què és el que representa Copedicat i al final m'he quedat amb aquesta, no? Que és un projecte viu, que està en constant evolució, sobretot que és col·laboratiu i que ens hem retrobat el que és l'atenció hospitalària i l'atenció primària, no? I està sent un projecte molt interessant pels dos, pels pediatres tant d'hospital com pels pediatres d'atenció primària, no? Perquè el que fem és això, col·laborem junts, estem tots junts dins del mateix projecte, en un barco que tots hem de remar, no? A la mateixa direcció, que és una mica aquesta sensació, amb el mateix objectiu, i tots volem que el nostre entorn i que el nostre mar, no? Estigui així de calmada, encara que moltes vegades és molt difícil. No cal fer aquest record històric, però sí que situant-se una mica en l'època de fa un any, no? El dia 13 de març, ja sabeu el que tots, en quina situació ens vam trobar, i fixeu-vos una mica Copedicat d'on te surt, i això, bueno, és una cosa que també m'agrada compartir-ho entre tots, perquè potser els principis no es coneixen tant, no? I pot ser interessant. Dos dies després del dia 13, diversos pediatres des dels serveis de pediatria hospitalària van pensar que era molt important poder-se posar en contacte de manera eficàcia, ràpida, no?, amb un grup de WhatsApp per poder explicar en quina situació estaven, quins nens ingressaven, quins EPIs s'havien de posar pel material, quins protocols s'havien d'abordar, etc. I es va fer aquest grup de WhatsApp. La major part de pediatres d'aquest grup eren, com us dic, pediatres hospitalaris, però de manera immediata va sorgir l'oportunitat, no?, pels diferents pediatres del mateix grup d'incorporar pediatres d'atenció primària. I en seguida, doncs, evidentment, vam veure que era una oportunitat fantàstica i vam formar part d'aquest grup de WhatsApp, que en primer es deia Pediatra Coronavirus, on ja us dic que es participaven molt els pediatres hospitalaris compartint aquestes situacions de, bueno, una mica d'incertesa, no?, que hi havia en els hospitals. Tots teníem també aquesta sensació de voler apagar focs i no sabíem quines eines utilitzar, i cadascú segur des dels nostres equips d'atenció primària doncs vam utilitzar el que podíem, el que teníem més a l'abast, com iniciatives, doncs, per exemple, l'equip de pediatria de Vilafranca, doncs l'Ajuntament ens va cedir un mòbil perquè la nostra població pogués estar més ben atesa, etc. Segur que tots vosaltres veu fer també mecanismes perquè la població pediàtrica estigués ben atesa, donat que no podien vindre en els CAPs, no? Des d'allà, des d'aquesta situació, tots, segur, no?, pensàvem, bueno, com els hi pot afectar aquest virus als nens i als adolescents, quin quadre clínic tenen, pot ser greu, realment hem d'estar més atents als nens amb malalties cròniques complexes, els hi pot afectar més, i quin paper tenien aquests nens dins la transmissió del virus, no?
i quan podran tornar a les escoles aquests nens? Totes aquestes preguntes van fer que des de la unitat d'infeccioses del Vall d'Hebron, l'equip liderat pel Pere Soler, però com a investigador principal del projecte tenim el doctor Antoni Soriano, van elaborar aquest projecte, el projecte Copedicat, no? Coronavirus Pediatria a Catalunya. Aquest projecte va ser, com veieu, el maig del 2020 va ser gestat i de manera immediata es va demanar, en aquest grup de WhatsApp primer, no? Es va demanar la col·laboració dels pediatres que volguessin participar. I, evidentment, doncs, els pediatres d'atenció primària, en mica, no? Com una taca d'oli, vam voler col·laborar amb aquest projecte, perquè, si no, sense la col·laboració i la participació activa dels pediatres d'atenció primària, era un projecte que no podia tindre sortida, realment, no? Només treballat des de l'hospital. Els objectius en aquell moment del projecte, val? Van ser, doncs, que dirigit a una població dels 0 als 16 anys, volia descriure i treballar i estudiar els aspectes més descriptius de la malaltia i altres aspectes de transmissibilitat. Els aspectes descriptius se centraven molt en saber les característiques demogràfiques, no? Epidemiològiques i, sobretot, les característiques clíniques dels infants i adolescents que tenien la Covid. També volíem descriure en aquest objectiu concretament factors ambientals que podien tindre algú que veure amb l'evolució de la malaltia. I, per altra banda, des del punt de vista de la transmissió de la malaltia, es va voler estudiar els contactes domiciliaris, no? I la dinàmica de la població infantil, de la població pediàtrica, en la transmissió dins de la llar. En aquell moment, com us dic, ens situem cap al voltant del mes de maig, entre que el Copedicat va tindre l'autorització i certificació del Comitè d'Ètica per part del Vall d'Hebron, el projecte ja estava en marxa i es va fer aquest grup de WhatsApp. El grup de WhatsApp ja vam deixar el grup de WhatsApp primer que vau veure i vam constituir l'1 d'agost, no? Sense vacances, que no hi va haver pràcticament vacances per ningú, aquest grup de WhatsApp que bueno, doncs és un grup, un foro de comunicació, difusió, col·laboració, participació i sobretot de compartir experiències a cada moment, no? Des d'aquell moment, doncs es va fer, com veieu, un Excel que és el doble que aquest, amb la participació progressivament cada vegada de més pediatres, 100, 120, 140, ara ja estem al voltant de 150 pediatres de tot Catalunya, entre hospitals públics, hospitals concertats, hospitals privats i pediatres d'atenció primària. Des de la Societat Catalana de Pediatria es va fer una crida també a tots els pediatres de Catalunya per poder participar en aquest estudi i van, de manera voluntària, evidentment, doncs, uns quants referents d'atenció primària vam liderar aquest projecte perquè els pediatres poguessin tindre alguns referents per poder participar en aquest estudi. Com us dic, aquest grup de WhatsApp, doncs, és molt actiu, gràcies a també, evidentment, la col·laboració del Ramon, que en tot moment col·labora actualitzant de manera fàcil, còmoda i ràpida tota la documentació que es va volcant. I he volgut recuperar aquí el primer WhatsApp de constitució del grup, no? Del grup de WhatsApp de Copedicat. Tot aquest número d'equips d'atenció primària, CAPs i hospitals que veieu aquí són els que actualment col·laboren en el projecte, distribuïts per tot el territori català. I, com us dic en primer moment, i també s'ha de dir, la certificació per part del Vall d'Hebron del projecte doncs, va ser relativament fàcil i el que ens va costar una mica més des de primària és que l'IDIAP ens acabés de donar certificació del Comitè d'Ètica i vam tindre que treballar durant 3 o 4 mesos diferents aclaracions que ens van demanar, sobretot perquè els pediatres d'atenció primària que participaven en el projecte poguessin tindre després el certificat de col·laboració en el mateix, però finalment ho vam aconseguir. Aquesta ha sigut i és la plataforma que tenim per poder reclutar, el que vam tenir en aquell moment per reclutar tots els casos, i és la plataforma que seguim utilitzant. Com veieu, aquí doncs, el primer projecte doncs, és aquest, el projecte Copedicat, en el qual es van recollir 1.540 nens positius. I ara, en aquests 3 projectes que veieu aquí, el de Clínica, el d'Escola Sentinelles i el de PIMS, són nous projectes que s'han generat a posteriori després del Copedicat. Cada referent doncs, té la seva contrasenya i el seu nom, entra dins d'aquesta plataforma i és la manera que el mètode que utilitzàvem per captar els malalts.
Aquí, en els inicis, fa un any, teníem inclús un document Word en el qual es podien recollir de manera manual, això realment ha passat a la història i em sembla que és com si fa molt de temps, no? Però teníem això per aquells pediatres que col·laboraven que no podien recollir les dades de manera directament, bucant les dades al RedCap, que després es podien passar de manera manual en el referent de zona. I ara realment això ha quedat doncs, ja com molt obsolet, no? Aquestes són les primeres reunions i m'ha fet gràcia portar-ho perquè doncs, veieu les primeres reunions que va ser el 7 d'agost, no tenim gravació, però el dia 14 sí que ja tenim gravació, amb pocs pediatres, però després de mica en mica això va anar augmentant. Cada divendres a les 4 de la tarda tenim la convocatòria de reunió amb Copedicat i ja us dic, és un foro doncs, de comentar de tot i ens és molt, molt útil i molt, molt gratificant. El primer estudi que es va fer doncs, és l'estudi pilot, aquest de manera retrospectiva, no? Que va agafar des del març fins a finals de maig, on es van recaptar només 158 pacients amb PCRs positives. Aquest estudi pràcticament el van fer des de l'hospital i en aquell moment recordeu que només pràcticament es podien determinar microbiològicament i serològicament els nens que realment anaven als hospitals, no? Perquè pràcticament no teníem accés, evidentment, a la detecció del virus. No? I després ja vam començar a partir del mes de juny, l'estudi prospectiu, on sí que ja progressivament es van anar fent les determinacions microbiològiques. No? En l'estudi retrospectiu, només quatre pinzellades per dir-vos que la distribució doncs, de sexes és pràcticament 50-50, amb una edat mitjana de 12 anys, amb una distribució territorial a nivell de Catalunya, més o menys com veieu, amb un pic que crida l'atenció a Girona en aquell moment, però perquè hi havia diversos centres d'acollida d'adolescents en els quals hi va haver alguns brots. I d'aquests 158 pacients que us comento del començament, només es van poder finalment seguir per al seu estudi de la transmissibilitat dins dels domicilis 89 pacients. En aquells moments els pacients eren molt més simptomàtics que ara. Fixeu-vos, gairebé un 80% dels pacients que es van determinar tenien símptomes i només un 20% eren asimptomàtics. La clínica, la més freqüent sempre ha sigut la febre i en aquells moments que eren nens doncs, que clínicament estaven més afectats, doncs tenien clínica de tos, fatiga i dificultat respiratòria. Només hi va haver un èxitus, 17 pacients van ingressar, que correspon a una xifra al voltant d'un 20%, però com us dic, la majoria en aquell moment doncs, eren realment simptomàtics, molt diferent no? del que ara estem veient. Alguns pacients van tindre seqüeles i els pacients en aquells moments que ingressaven a l'hospital sí que tenien una xifra molt més alta de comorbitats associades, sobretot pacients amb cardiopaties congènites no corregides o pneumopaties molt greus. D'aquests 89 pacients, només es van poder fer un seguiment, bueno, es va poder fer un seguiment, un rastreig dels contactes domiciliaris en gairebé 300 casos i es va veure llavors ja, no, en aquesta primera etapa pilot, que 6 de cada 10 contactes domiciliaris van tindre el diagnòstic de Covid positiu. En aquell moment ja veiem que la transmissió intradomiciliària doncs, era molt alta. En aquest primer estudi es va determinar que, malgrat hi havia aquesta transmissió domiciliària, només un 3,4% dels infants van ser definits o catalogats de casos índex. No? Això vol dir que només tres nens van poder demostrar que van ser els que van transmetre la infecció dins dels membres de la família. Recordem, per l'estudi que ara us comentaré, la definició de cas índex inicial o cas coprimari, vale? Que en aquesta definició fa referència que només aquest cas que es determina com positiu no podem demostrar que hagi transmès la malaltia a dins de domicili, que no hi ha més casos positius i que només és aquest nen o aquest adolescent. Com a cas secundari entenem que és el que té el resultat positiu després d'haver tingut un altre convivent diagnosticat dins de la família i com a cas índex final considerem que és, el que es pot demostrar és que després del rastreig que hem fet que ha sigut el primer cas que ha contagiat amb algun membre de la família. Aquest és l'estudi en el qual em centraré ara, que és l'estudi transversal, multicèntric, no prospectiu, que va des de finals de juny fins a finals d'octubre, que és aquesta mostra de 1.040 pacients reclutats, amb 3.392 contactes. Hi ha un període més estival, no, per dir que s'ocupa doncs, la fracció de temps abans d'anar a les escoles, abans que es comencessin les escoles,
i després estudi més de l'època escolar amb les 6 setmanes d'escola activa, no? Que s'acaba el 30 d'octubre. Pràcticament es van recollir els mateixos nens entre un període i l'altre, al voltant de 547 nens en el primer i 493 en el segon. Veieu que de totes les PCRs que en aquell moment es havien recollit, gairebé 300.000 PCRs fetes, hi havia una xifra de positivitat al voltant d'un 8% de positius. Recordem que l'OMS estima al voltant d'un 5% per dir que la pandèmia està controlada. Aquí en aquells moments ja teníem un 7,6% de positivitat de les PCRs. Vam reclutar 1.309 nens, però al final... Gràcies. Al final ens vam quedar només, ja està bé, per les dades microbiològiques ben recollides i amb els rastrejos ben fets, vam poder només, ens vam quedar amb 1.040 nens per sota de 16 anys. Aquests 1.040 nens representen gairebé un 5% de tots els casos positius que teníem en aquest període de temps, de la població pediàtrica infectada. En quant a les dades demogràfiques i epidemiològiques, la distribució per sexes pràcticament es manté, meitat i meitat. Les edats mitjanes d'afectació també se situen des dels 6 als 16, anys. Potser una franja, no?, més alta en els nens amb edat escolar, al voltant d'entre 6 i els 12 anys, d'un 34%. No hi van bé significació estadística entre el número d'habitants, de les llars, que se situa a la mitjana de 3 habitants per llar, al voltant del tamany de la casa, que també vam mirar doncs, si hi havia diferències entre cases que siguessin vivendes que siguessin més grans que altres, tampoc. La mitjana era de 90 metres quadrats i també veure si hi havia significació estadística entre les llars on es fumava més de les llars que no es fumava. I no hi havia diferenciació estadística, però sí que vam veure que amb un 20% de les llars catalanes recollides sí que hi havia, bueno, que es fumava dins de les llars. En quant a les dades clíniques, interessant veure que gairebé el 47% dels nens van ser asimptomàtics i, curiosament, hi havia una mica més d'asimptomàtics amb el període que anaven a les escoles. O sigui, això ja apunta que a les escoles ens indicaven que eren protectores de la infecció, no? Perquè hi havia un petit tant per cent més elevat de nens asimptomàtics en el període escolar. Perdoneu, però m'agafa una tos que... Aleshores, en quant a la clínica, vam veure que, a diferència del període retrospectiu, un 80%, bueno, un 70% dels nens van tindre febre, gairebé un 40% tos, un 23% mal de cap i un 23% fatiga. I pràcticament, com veieu, entre el període estival i el període escolar, més o menys la clínica no variava, però sí aquesta petita diferència que us comentava abans. En quant als ingressos, vau veure com els ingressos van baixar, doncs, evidentment, en picat. Només 27 nens en tot aquest període van ingressar, que correspon a un 2,7%. I ha sigut un ingrés que s'ha mantingut bastant estable durant tot el període i actualment també. En quant a la simptomatologia persistent, en aquest interval de temps, es van detectar 6 nens amb aquesta simptomatologia, tot i que, com després us comentaré, ara sí que s'ha obert un estudi per poder registrar i poder protocolitzar d'alguna manera els nens amb simptomatologia més persistent i amb el que anomenem el Covid persistent, no? És aquella clínica que pot persistir més enllà de les quatre setmanes. En quant a les comorbiditats associades, vam veure que també va baixar en picat, d'un 25% vam passar a un 10% de tots els nens amb simptomatologia i que pràcticament doncs, eren nens amb molt prematurs extrems, un nen amb discapacitat neurocognitiva i algun nen amb neoplàsia de prenocitosis associada. No? Però pràcticament també podíem començar a intuir que les comorbiditats i les malalties cròniques complexes no eren un factor de risc important perquè els nens ingressessin o s'infectessin de Covid. En quant a les dades de transmissibilitat, un moment. Joder, ràbia.
En quant a les dades de transmissibilitat, que això és molt interessant, vam veure que un 7%, un 7,7% dels nens que van ser els casos primaris a les llars van ser els que van contagiar algun adult. I, en canvi, el 72,7% dels nens que van ser casos secundaris, no?, ho van ser per transmissió d'un adult. I un 5% dels nens que un 5% dels nens es van poder determinar van ser els que van contagiar amb un altre infant dins de la llar. I un 14% no vam poder determinar si hi havia un contagi posterior o no dins de la llar, o sigui que van quedar com a casos aïllats o casos índex primaris o casos coprimaris. L'interessant d'aquí és aquesta xifra, no? Que només el 7,7% de nens van ser els que van transmetre la infecció dins de les llars a algun adult de la família i que la major part de nens han sigut casos secundaris, no? Gairebé un 75% de les ocasions. En quant a les dades de transmissibilitat també dels rastrejos fets, que es van gairebé rastrejar 3.500 contactes, la xifra aquesta de que la llar és un lloc on hi ha una altra càrrega de transmissibilitat, igual que en el retrospectiu, se segueix determinant, no? 6 de cada 10 convivents infectats de la llar s'ha pogut determinar la positivitat, no? Per tant, vol dir que la llar és un lloc on hi ha una altra càrrega d'alta càrrega de malaltia, de coronavirus. I en quant a l'atac secundari, a la taxa d'atac secundari, que és aquell tant per cent de contagis a partir d'un cas índex, veiem que quan el cas índex és un adult, que això recordeu que passa gairebé en un 75% de les ocasions, aquesta taxa és d'un 67,6%. En canvi, quan el cas índex és un infant, que això passa només en el 7,7% de les ocasions, la taxa, encara que sembli que no, és significativament inferior. I això passa en el 59% de les ocasions. Val? Això vol dir que l'adult contagia més dins de la llar que en quant el cas índex és un infant. I en relació als períodes estival o al període de quan els nens ja anaven a l'escola, veiem que no hi ha que és més alta aquesta taxa en el període estival. Tornem a dir, no?, que les escoles són protectores perquè aquesta taxa d'atac secundari és inferior en el període escolar que en el període estival, no? I es va veure en aquest estudi, doncs, en aquest recull, que no hi havia diferències significatives en quant a la sintomatologia. Si el cas índex pediàtric és asimptomàtic o té símptomes, no augmenta aquesta taxa de transmissió. Ni tampoc és significatiu l'edat, el sexe o el número de convivents. Per tant, d'aquest estudi que us he presentat, d'aquests 1.040 casos, que és l'estudi mare, diguéssim, no?, de l'estudi Copedicat, les conclusions que podem treure són pràcticament que la meitat dels infants són asimptomàtics, que els domicilis ja hem vist que són llocs amb una altra càrrega de transmissibilitat, que només el 7,7% dels infants han estat al cas índex dins del seu domicili i que aquesta taxa d'atac secundari és menor en els nens, no?, i molt menor durant el moment de l'escolarització, que els símptomes són lleus i molt inespecífics i que podem dir que els nens no han sigut ni són el motor de la pandèmia. Bueno, aquesta és una foto, no?, que veieu de la convocatòria que aquestes sessions de divendres ens atrapen perquè ens posen molt al dia de com van les dades i, com us dic, és un foro, doncs, de debat i de que cadascú pugui aportar el que li passa inclús, doncs, dins del seu territori. Comentar-vos, doncs, que després en l'equip, en el mes d'octubre, i parlant una mica d'aquesta cronologia, es va incorporar l'equip de la doctora Clara Prats, que, com sabeu, és una física que treballa en la UPC i, a més, ella forma part del grup del Biocom SC. Va aportar a l'equip tota aquesta novetat de les corbes epidemiològiques i ens ha ajudat moltíssim a entendre la dinàmica també de l'evolució de la pandèmia. Aquestes són les corbes aportades, ja veureu que són molt maques, són molt xules. Jo segurament no les us puc explicar tan bé com ho expliquen ells, però en aquesta es veu tota la dinàmica, no?, de totes les setmanes d'evolució,
En el fons, veieu més clar totes les determinacions i tots els testos que es van anar fent, com al començament hi havia molta detecció, es feien molts testos perquè anàvem a buscar, no, aquells nens. Veieu que els positius són aquests colors més foscos que hi ha a baix. I la columna grogueta, són les determinacions que es feia amb l'aprovació general. Per tant, veieu que a nivell pediàtric se'n feien moltes, no? Però hi havia molt esforç diagnòstic, no? I, en canvi, més o menys la positivitat doncs, es va mantenir, s'ha anat mantenint bastant, bastant estable. Aquesta curva també és molt xula. Com veieu, podríeu pensar, com veieu la població general, veieu que és la ratlleta negra, veieu que aquí, a l'època de les vacances de Nadal, hi ha aquest pic que es veu claríssimament com les vacances de Nadal, després del període que els nens van estar a casa, augmenta moltíssim, no, la positivitat de les proves. I, a més, amb un esforç diagnòstic molt important, perquè veieu que, el nivell de la població d'adolescent dels 12 a 18 anys també és molt més superior a la població general. Aquesta curva també és la que faig referència a l'esforç diagnòstic, on es veu també aquesta pujada, no, tan important amb la població adolescent, que també aquesta coincideix amb el període del pont de la Puríssima, sí? I aquesta és les vacances de Nadal, no? Aquesta també és una altra curva de les que Biocom ens ha anat explicant i ens ha anat doncs poder explicar, no, l'evolució de la pandèmia. També dir-vos que en el grup Copedicat tenim la sort, doncs, que hi ha professionals i pediatres que en seguida ens poden posar al corrent del que està passant a les escoles, tot i que no és un foro on sapiguem, no? No tenim un contacte directe amb el Departament de Salut, però sí que és veritat que, donat que tothom una mica consulta en aquells moments de manera immediata què és el que està passant a la zona, ràpidament es desencadenen, no, la posta al dia de què és el que està passant en els altres territoris. No? I com us dic, doncs això, una mica les dades que ens van donant és que les PCRs a nivell dels centres educatius es manté estable. Sí que és veritat que en l'última part del mes de febrer hi ha hagut un punt, no, una mica de brot, segurament, evidentment, per les noves variants. I una dada que m'agrada compartir, que crec que és molt interessant de saber, no? Que quan es detecten algun cas positiu dins dels grups bombolla, fixeu-vos que quan es detecta un cas índex, només, no, un 75% de casos, d'aquests casos detectats, no hi ha cap altre cas secundari detectat dins del mateix grup bombolla. I en el segon trimestre, també aquest tant percent de casos, només d'un sol cas detectat com a cas índex dins del mateix grup bombolla, arriba fins al 78%. Vull dir que és una dada, doncs, molt encoratjadora de que els nens no són els grans transmissors del virus, no? Tot i que és veritat que en aquest últim període de febrer hi ha hagut més de brots, no? Hi ha hagut diversos brots en algunes zones de Catalunya on hi ha hagut més de 5 casos de nens infectats dins del mateix grup bombolla. Bé, Copedicat és això, insisteixo, un grup, una comunitat quasi, no, col·laborativa, on entre tots aportem tots el que tenim, el que podem i el que cadascú sap fer, i les dades, sobretot, molt, molt actualitzades, no? Això són una de les eines, perquè us, bueno, compartir també, que són les eines que al començament de la pandèmia ens feien tindre una informació constant, no? Cada setmana, de les PCRs que teníem positives, dels nens hospitalitzats, de les PCRs que es feien per franges d'edat, i ens donava una visió, no, més que realista del que realment estava passant, no? I ens feia estar més segurs i, algunes vegades, més tranquils o no, amb la nostra feina. Vam elaborar també unes preguntes freqüents per als pediatres que s'anaven incorporant en aquells moments, doncs, de com s'havien de reclutar els pacients, quines característiques havíem de tindre en compte, etc., per poder unificar, no, tots aquests criteris i que el reclutament d'aquest estudi que us he explicat fos el més unitari possible. També s'ha treballat moltíssim des de la Societat Catalana de Pediatria per poder actualitzar les dades. Copedicat, doncs, els mateixos membres de la societat i persones que eren el Xavier Bruna, el Ramon Capdevila, el Pepe Serrano, no voldria deixar ningú, constantment han tingut, doncs, cada setmana
en actualitzar les dades perquè tots els pediatres d'arreu poguessin tindre les dades actualitzades, a Twitter també, amb un document fantàstic que no para d'actualitzar el Ramon, com ja tots sabeu, i que és la veritat, doncs, que és genial anar a buscar aquestes dades. Aquestes corbetes, que són molt xules també, que al començament doncs, eren més artesanes, no? I també les vam fer i que també ens van anar molt bé per poder entendre què és el que estava passant i de manera molt visual poder-ho compartir. Diferents webinars que els investigadors principals del projecte doncs, han fet per poder difondre el projecte tant a nivell internacional com a nivell de casa. La Societat Catalana de Pediatria va inaugurar també el seu curs de formació amb la difusió del projecte. Es va demanar des d'atenció primària, tirar endavant un projecte d'escoles sentinelles. Això es va demanar en el 2020 per veure si podíem investigar una mica més què és el que passava dins de les escoles. Ja veureu que després aquest projecte no es va estimar, però s'ha tirat endavant d'una altra manera. També s'ha liderat des del grup Copedicat, s'ha tirat endavant aquest grup de recerca emergent sobre malalties infeccioses que esperem que dins de poc pugui estar acreditat. I altres companyes d'altres hospitals doncs, també han fet difusió del projecte dins del seu àmbit de treball. En la marató de TV3 també s'ha presentat aquest projecte, com veieu, per veure quina relació hi ha del SARS-CoV-2 amb altres virus respiratoris. I és un macroprojecte liderat també per el que és el Servei de Microbiologia del Vall d'Hebron, per la UPC, amb el grup de la doctora Clara Prats i amb el recolzament, evidentment, de tots els pediatres d'atenció primària per poder tirar endavant projectes més a nivell doncs, inclús europeu i veure si tenim sort i aquest projecte de la marató també pot tirar endavant. Finalment, també s'han presentat doncs, el mateix estudi i amb dades de transmissibilitat a la jornada de vacunes de la Societat Catalana i una manera més lúdica i més de tipus per difondre el projecte a nivell més de la ciutadania, es va presentar el projecte al Palau Robert dins d'un àmbit més cultural, però que també va ser molt xulo. Ja ens situem, fixeu-vos, al febrer del 2021. S'han presentat doncs, a la EP, el mateix projecte, fa poc doncs, a la EPAP, que a més va obtindre el projecte presentat per la Cinta Valdepérez en el curs online de la EPAP d'aquest any. Es presentarà també una comunicació en el Congrés nou del 2021 de l'AEP i també es presentaran comunicacions al respecte de la transmissibilitat i de la clínica en la reunió anual que aquest any la Societat Catalana fa de manera virtual. Dir-vos que això doncs, és una cosa xula per poder ensenyar i compartir. Hem tingut també doncs, la gran sort de poder participar en aquesta publicació de manera col·laborativa, pediatres d'atenció primària no? i els pediatres d'hospital. I hem tingut la sort de poder ser acceptats en aquesta publicació del Clinical Infectious Disease amb l'estudi que us he ensenyat i que us he presentat de transmissibilitat. I també, segurament, no? juntament amb el grup de la Clara Prats, ens acceptaran aquesta comunicació sobre la part més epidemiològica i de les corbes no? que us he ensenyat abans de la dinàmica de la transmissió de la malaltia. I finalment, cap on va Copedicat? Doncs va, per una banda, hi ha coses encetades. Com heu vist, l'estudi no s'acaba només en aquests 1.040 casos en el qual hi ha aquestes conclusions bastant molt robustes en les quals podem dir i defensar que els nens no són el motor de la pandèmia no? i que són poc transmissors de la malaltia. I s'han encetat altres projectes. No? Per una banda, juntament amb el Departament d'Ensenyament, s'ha encetat aquest projecte d'escoles sentinelles en els que es vol identificar i descriure els determinants d'adquisició i transmissió associats als casos índex que es desencadenin dins de l'àmbit escolar. De moment, només hi ha 7 escoles que hi participen i ens agradaria que el projecte s'estengués, evidentment, a més escoles. Ui, m'he passat el carnet. En aquestes escoles, tenen la sort de que poden tindre inclús detectors de CO2, de nivells de CO2, per veure el nivell de concentració de CO2 que hi ha en aquestes aules, per veure si és un factor també que des del punt de vista ambiental pot tindre algú que veure una transmissió de la malaltia. O sigui que és un projecte que ens pot donar moltes dades. I col·laboren pediatres de Copedicat, que són els referents de poder doncs, seguir aquests nens índex de les escoles. I després d'aquest projecte en el qual estem treballant i que estem a punt de tancar, aquests 4.000 nens que ja estem registrats, juntament amb els,
amb els hackers de la UPC, que són enginyers, estudiants d'enginyeria lligada amb la intel·ligència artificial, per veure si podem tindre un model predictiu, no?, que ens doni una sèrie de seguretat clínica a l'hora de predir quins nens poden ser més tributaris de dir aquest nen té un coronavirus, aquest nen no té una infecció per la Covid. Serà, en principi, la idea és que sigui una base, bueno, no sé si us ho sabré explicar molt bé, però sí que serà una eina digital en la qual el pediatre podrà, no?, posar una sèrie de dades clíniques, hi haurà una estimació aproximada, un nivell d'aproximació bastant alt, per dir, no?, i per predir si aquell nen doncs, té o no la malaltia. O sigui que pot ser molt útil. Seguirem investigant, no?, aquest perfil clínic, seguirem presentant projectes a nivell europeu per tindre doncs, subvencions i recolzament en aquest sentit. I, a més, dins del mateix projecte Copedicat, ara hem obert el registre dels nens amb PIMS, amb diagnòstic de PIMS, no?, de síndrome inflamatori multisistèmic, per veure quina clínica tenen, quina evolució tenen i quines dades de laboratori també poden... és un estudi descriptiu que està liderat per companys vostres, com ho sabeu, de Lleida, no? I després, ara, doncs, em consta que avui s'ha presentat ja, per fi, des de la Conselleria, el protocol d'abordatge de Covid persistent en adults i des de també pediatres de Copedicat estem treballant en el protocol d'abordatge de la Covid persistent en nens i segurament amb l'IDIAT acabarà de quallar l'estudi col·laboratiu amb l'IDIAT. No? Per tant, com veieu, això d'aquí sí que està una mica verd, però segur que tirarà endavant i segur que podrem compartir molts altres projectes junts. Aquesta està dedicada al Ramon, perquè insisteixo que sense ell tota aquesta col·laboració seria pues, molt més complicada. I res, i gràcies per escoltar-me. I aquest és tot el que us volia explicar. Aquestes són les fotos d'un calendari que es va fer també de quan els Copedilovers, que ens anomenem Copedilovers, ens vam vacunar de la primera dosis, una mica amb l'alegria, no?, que teníem de poder ser vacunats, no?, i amb la gran sort que tenim de poder ser vacunats. I ja està, i això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Deixo de compartir, no? Millor? Sí, moltes gràcies. No sé quan he trigat molt. No, però... No he mirat el temps. No sé si m'he enrotllat molt. No, has parlat del que has necessitat, has volgut, perfecte. Vale. Sí, si vols deixar de presentar, així... Ah, exacte, perfecte. Vale, ara ens veiem tots. Vale, si algú té alguna pregunta que vulgui dir o escriure al xat i li transmetem. Bueno, he volgut fer més una visió més cronològica de tot el que ha sigut Copedicat en un any, perquè segur que les dades ja les heu sentit, les heu sentit en moltes comunicacions, s'han comunicat diverses vegades, hi ha hagut diversos webinars amb això, no? I tots una mica ja ho hem... Però bueno, compartir-ho d'aquesta manera doncs, també em feia molta il·lusió poder-ho compartir amb vosaltres, no? I segur que doncs, això, teniu molts pediatres que col·laboren i ja s'ho sap, saben. Però bueno, està bé poder-ho explicar. O sigui que moltes gràcies per l'oportunitat. I crec que és un projecte una mica a seguir, no? El fet que primària i hospitalària hagi pogut fer aquest gran projecte que cada vegada és més gran, inclús cada vegada més complexa, no? Perquè es van afegint diferents col·laboradors de diferents perfils professionals, no? I es va enriquint molt des de tots els aspectes. Mira, per aquí ja pregunta l'Helena com es pot fer perquè una escola... Clar, sí, Helena, això és el que volem i el Ramon no sap que ho hem demanat. Són molt pesats els Copedilovers, Ramon? Que són molt, molt pesats, som? I ho bueno. demanem i però ho tenim una mica encallat, De les 7 escoles ja. no avancem. Dis. No, que escoles en dinar, veiem que el Departament d'Ensenyament ho té... No sé si puc dir la paraula una mica monopolitzat o no, però veiem que
Ens costa una mica, encara que tenim moltes ganes de que s'extengui al territori, diferents territoris i territoris on han estat molt penalitzats, on hi ha hagut brots, aprofitar el moment que hi ha brots, no? Ho hem comunicat en el foro que tenim, serveix per això, per comunicar, ei, que aquí hi ha quatre escoles que tenen 10 nens i tal, va, som-hi. Ho hem provat, eh? I no hem tingut èxit. Bueno, i potser a nivell més pràctic el que preguntava l'Helena és... se m'està ocupant el micro, és entrant a l'adreça que surt a la presentació, allà hi ha tota la informació, Helena, i potser a les escoles de la vostra zona, que potser les coneixeu millor, encoratjar-los a que se sumin al projecte. Hi ha molta informació allà. Sí, exacte. Això sí que és veritat, que hi ha una web on tal qual escolesentinelles.cat es pot demanar participar en el projecte. Potser si moltes escoles, vosaltres, no, teniu contacte amb noves escoles i moltes escoles ho demanen, al final, doncs sí que, no, al final hauran de cedir. No sé, també des del punt de vista econòmic, suposo que el tema de les deteccions, no, de CO2 i tot, bueno, també és una mica, deu ser una mica complexa. Sí, no sé per què se m'acopla avui això. Bueno, ara no s'acopla. Bueno, estupendo. Doncs, sí, a la web aquella hi ha molta informació i allà podeu tenir una bona guia de com. Ho hem demanat, eh? Hem parlat amb qui tocava per encoratjar, perquè la idea d'entrada n'hi ha ningú. Que no vol dir que no ho hagin demanat, eh? Probablement des del departament volen anar a poc i tal. Sí, després el passem a l'Helena, l'enviaré a tothom, no recordo ara de memòria. És que si el clico jo sortirà gravat a pantalla i quedarà molt lleig. I jo una mica per a... Ara té algú el micro obert? Bueno. Ah, és l'Anna. Sí, tanca... Exacte. Jo per al·lusions també, que ha sortit aquell dia pel final, gràcies al Ramon, bueno, no, gràcies a moltíssima gent. No? El Ramon aquell dia pues, se li va ocórrer que ho podíem gravar i ficar al YouTube això, i ja està bastant automatitzat i és molt fàcil. Però realment és un plaer sentar-se els divendres amb una hora intempestiva i parlar i sentir què t'explica la gent i de les ganes que tenen de fer. No? Com que hi ha tanta gent, quan un decau una miqueteta, sempre hi ha un altre que es tira i això. I evidentment hi ha dues o tres persones i superimportants que tots ja sabem qui són i que fan que les coses també arribin a nivell internacional, que és també molt, molt important. Bueno, moltes gràcies, vaja. Bueno, pues moltes gràcies, Anna, que ningú escriu res més, de tota felicitat. Bueno, perdoneu per la tos, eh? Que a vegades em passa que quan fa estona que parlo em queda la gola seca i començo a tossir, això és d'estima, però bueno, ho sento. Bueno, pues moltes gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres per estar aquí, vale? Ens veiem. Adéu. Gràcies.